Aquest aquí també vam tornar a passar, eh? Ja, sí. Lliure molt. Lleugir, fia't una mica de cara, sisplau. Aquí, aquí ella va deixar el condiment perquè surti el pavó. Sí. Oi què? Però ara això, això sí que podria dir, però ja hi ha més cosa que sigui ella. No, això no, va. Sí, exacte. Això no és vint de partir amb l'amo, no? Això no és vint de partir, això no. Això no. Millor que vegés per aquí. Fer força vent. Aquesta màquina ha pagat bé. Oi, oi? Aquesta fora bona pel masover. Sí, tant. No sé com fer el turbidor, però... No se'm passava, se'n anava per darrere. Ja, per darrere. Adéu! Aquí, cap vinent, eh? Sí, sí, sí. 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 Pot deixar, tornar 5 segons. Sí, sí, sí. Aquí, a Concel, vingue! Vé, si tens gràcies, tu! Va, més, més! Passa de pressa, va.